No puc dormir. Keite! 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 Oui, què passa? Keite, no puc dormir. Estic nerviós pel partit de la Champions. I si ens guanyen aquests del Xacra? Segur que són d'una religió d'aquestes orientals amb aquest nom. Molta energia, molta campana, molta floreta i patapam, ens foten 3 gols. Fills de Buda. No ganaran. Nous sommes millors. Duerme. Ja, però si ens fan una catifa d'aquestes de flors, un mandala d'aquests, que ens mirem, ens relaxem i ens foten 4 gols. Que no son budistas. Y no son el chakra. Son Escarta. Estamos en Ucrania, no en el Tíbet. Duerme. Ja, però és que jo, fora de Catalunya, tots els pisos els veig igual. Mira, cuenta ovejitas. Tothom en diu el mateix dels ovejitas. No hi són, les ovejitas. No me les he deixat posar a l'avió. Em puc posar nerviós. Con la imaginación. Puyol, con la imaginación. Fermez los ojos, fermez. Amb la imaginació. Una ovejita, 2 ovejites, 3 ovejetes, 4 ovelletes... En voz baja. Una ovelleta, 2 ovelletes, 3 ovelletes. On va aquesta? Xup! Oh, Clemete, a la dreta! On? Que s'escape! Coi que s'escape! Home! Què puja el pardal? A la clede! A la clede! Home, és que s'ha parat una ovella, que no ovella és que hi té.